Per actualitzar-lo. Equip apagat. Programador desconnectat. P1 i engegar l'equip. S'encén el LED vermell i es queda la pantalla en blanc. Ok? Connectem el programador i connectem el USB. Ok? A l'ordinador. Sempre seguint aquests passos, És molt important. Executem el IAP. Ja tenim els com5 seleccionat, ok? Obrim aquí, appfile. I escollim, molt important, ham, l'últim, el 24 del 12 de 2020. Obrim. I seleccionem IAP. Era ser ok. I ara estarà estona. Quan acabi, aquí ens marcarà que ja ha acabat. Ja podem tancar aquest programa i apagar l'equip de ràdio, ok? Un cop acabat, anem al menú, Device Info, i anem a versió. Seleccionem i ens ha de donar aquestes dades. Vale? La versió la 109E D4 EARSAB 007, la freqüència 136.480 del 24 de desembre de 2020. Aquesta és l'última versió. Val? Recordeu que a la pàgina web de DigiGroup, www.digigroup.org/BMR, hi teniu tota la informació de la querida FBR 301V i la Retevis RT73. Tenim el programa FPS al darrer, sempre s'actualitza, l'arxiu en fitxer en català pel FPS, el codeplug, que és una mostra, recordeu que és una mostra perquè us pugueu adaptar al vostre gust i a les vostres necessitats el codeplug, val? El firmware últim, sempre hi és l'últim, el programa IAP, el manual dels canvis, perquè reflecteix els canvis que hi ha hagut en aquesta última actualització de firmware, el manual de la Retevis i de la Qidera, els drivers per al programador, pel cable, les instruccions com actualitzar el firmware en format PDF, la llista de contactes de Catalunya i Andorra, el manual com importar els contactes, la taula de compatibilitat de cables de programació, serveixen molts cables de Kenwood que teniu per casa segurament, un codeplug addictor que no he aconseguit fer-lo funcionar, aquest vídeo amb les instruccions de com actualitzar el firmware, un vídeo del Serralim, el Jordi, que va fer sobre el Cesc les proves amb l'equip quan li va arribar, i un altre vídeo del Jordi del Serralima de la posta en marxa de la Retevis RT73 a càrrec meu de EA3 Whisky. Això és el que teniu a la pàgina web, a part d'altres programes per a altres equips de ràdio. Suposo que és el lloc on hi ha més informació de la Retevis RT73 en aquests moments.